hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. I si haguérem de parlar d'un enllaç entre les velles i les noves generacions, aquest seria, sens dubte, Obrim Pas, grup format el 1993 a Benimaclet. Amb una barreja d'esca, dolçaina, rock, hardcore i reggae, han trencat les fronteres territorials i han cantat en la nostra llengua per allà on han viatjat. Podríem dir que són els hereus del tall, d'alguna manera, ja que d'ells adapten el famós cant de mauleig. Altres de les seues cançons més emblemàtiques i històriques són La Flama, No tingues por, en homenatge al jove assassinat Guillem Agulló a mans de la violència feixista, o Som, les himnes nacionals. Van despertar les consciències adormides i a poc van provocar el ressorgiment d'altres grups. El seu cantant Xavi Sarrià ens conta algunes dades sobre el grup. Hi ha una certa fal·làcia sobre que fora de les fronteres de parla catalana, dels països catalans en general, no hi ha futur. És això cert, vosaltres que heu estat per Alemanya, Anglaterra, Amèrica del Sud o Castellà? Bé, el que passa és que hi ha com un prejudici, no?, que tenim tots instal·lat i que un poc ens l'han alimentat els que estan en contra de la nostra llengua, que és que el català, diguem, és només per a català. És a dir, que si tu no entens la llengua, el català, no te pot agradar res que estigui fet en la llengua, no? I és un prejudici que ens han inculcat molt fort, no? I molta gent, sempre que li dius que m'ha tocat fora d'això, et diu, si a mi no m'entén, no el valencià. Clar, és una reacció instantània, no? Perquè existeix això, que com és el mateix prejudici de dir que la nostra llengua no és per a parlar en casa, o per a parlar de la família, o per a fer coses. Superat això, s'ha quedat com més per a consum intern, no? En canvi no pot ser tan baralla com l'altra per a anar pel món, no? I nosaltres hem intentat demostrar això, que es podia viatjar, que es podia fer música en valencià i arribar a qualsevol tipus de gent, i que era tan vàlida com qualsevol altra i podia tenir el prestigi que té qualsevol altra llengua, no? I al final la llengua és una forma de comunicació i que acompanyada de la música té la mateixa força, no? I que també és positiu per a la gent de fora conèixer una realitat pròpia com aquesta, també es valora això, no? Que hi ha gent així lluitant per una llengua minoritzada com la nostra. El Tall, Ovidi Montllor o Miquel Gil mai han rebut ajudes institucionals ni televisives. Vos vegeu en la mateixa situació? Nosaltres hem nascut ja d'això, no? El que passa és que nosaltres quasi que ha sigut com més underground, no? Perquè diguem que en els anys 80 encara després de la transició va haver una certa cobertura institucional, no? Després, quan hi ha gent que li va interessar la transició, després molta gent va silenciar o va passar un poc de llibre d'aquesta gent, no? Es van instrumentalitzar la transició, després es va considerar que això era canviar massa radical, no? Però nosaltres ja vam més en el context del PP, no? Quan van iniciar el grup, l'any següent ja va entrar la dreta valenciana i ha sigut una campanya totalment hostil contra la nostra música, no? Així que no vam viure ni els moments en què hi havia una certa això, no? I la veritat és que som fills tots d'això, d'intentar sobreviure. Jo diria de la cultura de resistència que ens ha permès, gràcies al treball militant de molta gent i voluntari de tot el país, ha permès crear com una xarxa que no només ens ha fet sobreviure, no? Sinó que ha fet créixer la nostra música, no? I és una cosa espectacular, perquè han passat els anys i no només
això creiem, no només ha mort, sinó que jo crec que ha renascut, no? I ara, després de tants anys, tenim una escena molt potent, no? Sense cap ajuda institucional, mediàtica, ni res. Una cosa que ens és orgullosa, no? El País Valencià, d'haver creat tot això i que continua tot això gràcies al treball de persones de l'anonimat i del voluntarisme. No? Com trobeu el futur del panorama musical al País Valencià? El futur d'ací, doncs... Bueno, jo crec que s'ha de tenir d'esperança precisament pel canvi que hi ha hagut, no? Un canvi molt espectacular, una crescuda molt forta, hi ha molts grups, el que dèiem abans, no només que hi ha molts grups, és que hi ha molta qualitat, no? Hi ha diversitat, hi ha grups que no tenen ja molt a veure uns als altres, no? I que estan obrint fronts en diferents aspectes de la societat, no? O sigui, grups de música electrònica, grups de hip-hop, grups de cançó d'autor. I això és molt positiu, no? Que cadascú troba el seu lloc i incidisca en els seus àmbits de la societat, no? I més enllà de tots estar en un mateix sac, no? Tots fent força en diferents sentits. I el que passa és que tenim un problema que és que el que dèiem abans, no? Que intentar mantenir tot això sense el suport institucional o mediàtic és molt difícil, no? I és una batalla heroica, no? Que s'està fent així. I el que vull dir és que ningú garanteix que en 10, 15, 20 anys les coses continuen igual, no? Bueno, en 5 anys, és que clar, tot és molt fràgil realment. Sí que hi ha un substrat i un pòsit, sobretot alimentat perquè hi ha moltíssim públic, no? I la Simona en Valencià ha creat que hi ha molta gent sense complexos i que se sent atret per la música. I és que les cultures, la potència cultural amb les que competim són molt fortes, no? Clar, competir amb tota la maquinària de la indústria cultural en altres llengües, però ja no en altres llengües, sinó amb uns altres interessos, no? Amb una altra visió de la societat, doncs és molt difícil, no? Llavors la batalla és continuar mantenint el que tenim i continuar incidint en la gent més jove, en els instituts, que tota aquesta gent continua atreta per això, no? Que no se sap com, avui en dia s'està incidint, no? Però hi ha que continuar batallant i no perdre de vista què motiva aquesta gent, els interessos i què és el que està pensant per a que la nostra cultura continue